Sí, bon dia, que podria parlar amb algú de l'Agència de la Natura de Catalunya? Sí, l'Agència de la Natura. No li consta? Sí, bon dia, parlo amb Medi Ambient i Sostenibilitat. No, he trucat al general del Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica. Ah, el mateix, però acabat en 0. Molt bé, merci. Bon dia, em podríeu passar amb algú de la Secretaria de Transició Ecològica? Sí, volia parlar de l'Agència de la Natura de Catalunya. No hi són. Ah, estan esmorzant. Doncs truco mitja horeta. Mira, he trucat fa una estona per mirar de parlar amb algú de la Secretaria de Transició Ecològica, més en concret amb algú de la Subsecretaria de Medi Ambient i Sostenibilitat en relació a l'Agència de la Natura. Estan reunits. Després de la reunió van a dinar. Ja, i demà al matí? Doncs truco a primera hora, a les 8:05 i les 8:10. Molt bé. Sí, bon dia, que podria parlar amb algú de Transició Ecològica sobre l'Agència de la Natura. He estat trucant aquests dies i em van dir que avui just a aquesta hora em podrien atendre. L'Agència Catalana de la Natura. Sí, m'espero. Ja, que no hi ha ningú. Però més tard esmorzen. I a les 2 dinen. I al 012 m'han dit que truqués aquí. I no hi ha ningú en 5 dies que pugui agafar-me el fotut telèfon. Tot basat en fets reals, però tranquils, de moment jo he sobreviscut. Milers d'espècies no han tingut ni tindran aquesta fortuna. Sort que de petit em vaig instruir 40 cops amb aquest vídeo o kit de supervivència de l'Astèrix i que he anat superant proves i entrenaments molt severs de resistència, com ho són reunions o tràmits reiterats des de fa ja més de 10 anys amb alguns càrrecs, consellers o entitats de l'administració pública. Trucaré a l'Iker Jiménez per parlar sobre aquest tema o al Sebastià Darbó, que fa molts anys que tracta els fets paranormals a Catalunya, però deixant un xic al marge la meva salut mental, ja visiblement afectada, parlaré més en concret ara mateix d'aquest assumpte de país, perquè és urgent i perquè una vegada més el nostre benvolgut govern se l'ha passat ben bé pel forro. Parlo, per si no ho havia dit, de l'Agència Catalana de la Natura. És tota una prova de valor resumir això, però aquí estem. Què coi és? Com es troba? D'on prové i cap on va aquesta nova institució dins del govern? Com dir-li al xat GPT que em resumeixi 10.000 pàgines de documents, que no col·lapsi i que a més em faci el guió per fer-ne un vídeo. Hi havia una època en què els dirigents del Principat de Catalunya convocaven referèndums, citaven els ciutadans a gaudir de dies històrics i a l'ensems els feien creure que el que deien ho pensaven i al final ho complirien. En el marc d'aquest context molt afectat pel fentanil, la marihuana o aquest trasto, i ja l'any 2017 es va aprovar la Llei de Canvi Climàtic. Entre moltes altres coses, disposava un nou impost sobre emissions de diòxid de carboni dels vehicles de tracció mecànica i un altre a instal·lacions que incideixen d'una forma negativa al medi ambient. Aquestes taxes, que no són encara del tot efectives ni graven de manera proporcional a les empreses i als vaixells que pol·lucionen la gran part d'aquest país, s'havien creat per a fornir dos fons concrets, el Fons de Canvi Climàtic i el Fons de Patrimoni Natural, uns dinerets que havien d'anar a resoldre temes com aquest. Em sembla que això és d'ells, deixa'm mirar. O com aquest, sobre el declivi biològic general. Però hi ha coses que no quadren. A l'any 2024, per exemple, aquest fons de patrimoni natural tenia 80 milions d'euros i només 2,5 van destinar-se a actuacions de les diverses entitats per preservar el nostre entorn i un 20% van anar per coses que no hi tenen res a veure, com ho és la gestió d'incendis i que haurien de derivar dels pressupostos generals o bé d'altres departaments. Amb l'eufòria general i desfermada, sobretot via l'arrest domiciliari general del 2020, on vam aprendre com n'era d'imprescindible acumular paper de vàter pels humans, el nostre benvolgut govern va promulgar un decret llei molt reclamat i inesperat. Un edicte que creava l'Agència de la Natura, que venia a substituir les deficiències i la desaparició l'any 2010 del Departament de Medi Ambient. Recordem que Catalunya, com a potència mundial rere Zimbàbue, és l'únic d'entre els veïns que no disposa pròpiament del Departament de Medi Ambient, que és el que tothom reclamava en primer lloc. La norma de creació d'aquesta agència partia per tant de mínims, però almenys era una dosi d'esperança i indicava en el seu article 2 el seu propòsit inequívoc.
L'EAC, l'Agència de la Natura de Catalunya, té per missió la protecció, la planificació, la gestió, la restauració, el millorament i l'estudi del medi natural de Catalunya, tant en l'àmbit continental com en el marí, amb la finalitat de conservar-ne el patrimoni natural, la biodiversitat i la geodiversitat. I deixava ben claret que seria un òrgan democràtic i integrant de diferents àmbits, amb un pes molt important de les diverses entitats de defensa del territori i dels científics, i es fixava sols un any per aprovar-ne els estatuts, amb un decret que havia de ser el tret de sortida per al seu funcionament. Estem parlant de 2020 i som a 2025. A vosaltres us han dit que aquesta agència ja funcioni? A mi, de moment, tampoc. I ara us preguntareu, i si no us ho pregunto jo, què més ha fet en aquest temps la Generalitat per avançar? Coi, és que aquest ritme pocs decrets fotrem, a no ser que sigui amb oli. Ja? Potser sí que haurem de preparar un búnquer a casa o un kit de supervivència. Jo, de moment, tinc això. Repassem cronologia. Octubre de 2022. Es du a terme un procés participatiu amb ciutadans i entitats per acordar d'una manera col·lectiva els estatuts. Juliol de 2024. El govern per fi publica un esborrany dels estatuts que se sotmet a al·legacions i a l'opinió dels ciutadans. Setembre de 2024. El secretari de Transició Ecològica, el senyor Jordi Sargatal, primer de Catalunya i segon dels aiguamolls de l'Empordà, diu que l'agència és una gran prioritat i es compromet a que funcioni d'una manera efectiva en 9 mesos, que vol dir el mes de juny. Falten uns dies. Continuem, ja queda poc, que és el que encara es van dient sobre la crisi financera. Octubre de 2024. Els propietaris forestals comencen les accions de lobby i demanen que es modifiquin no només els estatuts, sinó també la mateixa llei que va crear la pròpia agència. I per últim, febrer de 2025. Després de la tractorada, una festa tradicional organitzada ja anualment per la revolta pagesa, un altre dia parlarem del que seria un pagès i del que implica una revolta, per primer cop a la vida, o quina casualitat, el govern actua d'urgència i disposa més diners per 3 conceptes que convergeixen de ple amb el desig dels protestants o dels que manen a una gent que en certa part va en bona fe. Per caçar i matar animals, per aturar el tema del linx, es veu que algú molesta molt que aquest felí torni on vivia, i per fer un nou esborrany que introdueix canvis substancials al decret llei de creació de l'Agència de la Natura. Resultat, l'aprovació dels estatuts queda aturada, i el que hi ha sobre la taula és un nou text per fer certs canvis a la llei que en essència la incompleixen. Canvis sols pactats amb col·lectius com són els grans terratinents o agricultors en industrial que des de l'inici de tot s'han oposat a la creació de l'Agència de la Natura. Ole, aquesta democràcia! Unes modificacions que alterarien el que és l'òrgan de govern i atorgarien un pes desproporcionat als actors del sector primari, quan la llei ja recalcava que hi havien d'estar ben representats, igual que els altres col·lectius. No m'estranya que augmenti el tràfic de drogues. No és gens fàcil, sense elles, de pair naturalment el que succeeix, que no és igual que el que ens expliquen. L'episodi, la seva complexitat, no és menor que les ganes de calar foc als edificis del govern que els han quedat al col·lectiu ecologista o al món més compromès de la recerca. A l'abril, mitjançant molts comunicats, ja s'han queixat i pronunciat d'una manera molt vehement a aquest respecte. Com fer un cop d'estat al Palau de la Generalitat sense que em detinguin? No, sí, ja podem anar confiant en Google, en l'era dels curtcircuits. Molt seriosament m'estic mirant això de nodrir-me del sol, posar-me així i alimentar-me. Ja hi ha molta gent que ho fa, és més barat i menys costós, tot i que alguns ja no ho podran explicar mai. Mentre assajo com ser un bon vegetal i poder fer la fotosíntesi amb la sola llum d'una bombeta, us recordaré 3 dades, perquè copseu la importància i la urgència que no us explica el govern d'aprovar almenys aquesta agència de la natura, que reitero que és consol, ben bé com acabar la lliga i celebrar que no baixarem a segona. 1. L'informe de l'estat de la natura a Catalunya, elaborat el 2020, diu que el país han disminuït en un 25% de mitjana al llarg dels últims 40 anys les poblacions de vertebrats. 2. L'informe Planeta Viu, elaborat per WWF de manera bianual, l'últim el 2024, constata que en 50 anys les poblacions de vertebrats a tot el món s'han reduït en un 73%. I 3. Catalunya sembla cada cop més Cuba. Amb la llibreta i enganxadets a la tele, anem esperant tots sedadets falses promeses en fer cega en els nostres dirigents, com un decret per aprovar el Conservatori del Litoral, que du ja 5 anys de retard, o una llei que no existeix ni a Catalunya ni a Madrid de patrimoni natural i de biodiversitat. Què més hem de demanar o com més hem de protestar? No ho sabem, però el que és clar és que aquest món i aquest altre
han de canviar urgentment. Si no ho fem, i sento molt tractar-ho així, però és això o explicar contes de la iaia, anem de pet al cataclisme. S'acosta el 22 de maig, Dia Mundial de la Diversitat Biològica. Esperem que el govern de Catalunya, la casa que fa tornar boig, tingui en compte altres espècies més enllà de la Minyamal, Josep Oliu o el Gran Isidre, el senyor i amo de tot.